Aquest congrés neix de la Càtedra UNESCO de Turisme, Cultura i Desenvolupament. Volíem fer el tercer congrés d'aquesta xarxa d'universitats internacionals i nosaltres vam proposar que es fes a Barcelona i que es fes també centrat en el tema de turisme i patrimoni gastronòmic. I vam aconseguir la candidatura i ens vam posar un repte, quan també des del tricentenari es va generar aquesta sinergia de tenir 300 participants d'arreu del món. I aquest repte l'hem assolit. D'una banda, hem volgut aprofitar aquest viatge perquè la gent pogués conèixer les diferents regions gastronòmiques de Catalunya. I s'ha planificat un viatge a Girona, on ens acolliran al celler de Can Roca i ens explicaran una mica aquest èxit d'aquest restaurant vinculat a la marca Girona Costa Brava. D'altra banda, també visitarem el Penedès, els vinyets de Barcelona, de la costa de Barcelona, on es treballarà no només el paisatge vitivinícola, sinó també el món del cava, que ens diferencia. També visitarem Vic, amb els productes, sobretot el cas del porc i la llonganissa. Visitarem també Terres de l'Ebre, amb tota la riquesa del paisatge de l'arròs i d'altra banda també de les comunitats de pescadors de riu, de l'Ebre, però també de pescadors del mar i les boscleres. Vull dir que realment tindran una visió força interessant.